El passat dissabte 3 de novembre es va posar en marxa la prova pilot del tall d'accés de trànsit rodat al carrer Ample, una mesura que té per objectiu que sigui un element dinamitzador del comerç al centre del municipi. La prova pilot es continuarà fent cada dissabte des de les 4 de la tarda i fins les 9 de la nit i culminarà a la primavera, quan es farà una valoració global sobre com ha transcorregut. Per vetllar perquè el tall no comporti cap problema, la policia local de Blanes ha coordinat la instal·lació d'una senyalització informativa que adverteix d'aquesta mesura circulatòria als principals accessos al centre de la vila. Paral·lelament, també manté situat un agent a la cruïlla del carrer Ample amb el passeig de Mar les tardes dels dissabtes per regular l'accés dels vehicles autoritzats i per informar els conductors. Els únics vehicles que poden accedir al carrer Ample són els autobusos del transport públic de viatgers, així com els veïns dels vials adjacents al carrer Ample que tenen un garatge privat i que per aquest motiu disposen d'una acreditació. Des de l'Ajuntament de Blanes, la valoració que se'n fa d'aquest primer dia del tall al carrer Ample és positiva. Doncs les primeres impressions, aquesta primera valoració és plenament satisfactòria. Hem vist molta gent, molts vianants per al carrer Ample, ocupant la calçada, i sabem, pel que ens diu la policia, que no hi ha hagut cap problema destacable pel que fa a la regulació del trànsit en l'accés al carrer Ample. La posada en marxa de la prova pilot va coincidir dissabte passat amb l'acció promocional que s'ha fet a Blanes per dinamitzar el centre comercial a través de diverses activitats. La més destacada ha estat la primera edició de la Fira de les Bruixes, que es va poder visitar a la plaça dels Dies Feiners durant 4 dies, des del dimecres a la tarda i fins dissabte a la nit. Formada per una trentena de parades amb tot tipus de productes i activitats complementàries que tenien com a leitmotiv la tradició de Tots Sants i la nit dels difunts, la primera Fira de les Bruixes també ha estat valorada positivament des del consistori. La valorem molt positivament, hi ha hagut molta afluència de visitants a la fira. També és veritat que ha estat un cap de setmana en què a Blanes hi ha hagut moltíssima gent, ho hem pogut veure al carrer, a les terrasses. Malgrat que va començar amb mal temps, hem tingut un temps que ha acompanyat força. Els firaires de la Fira de Bruixes estan satisfets amb la gent que s'hi ha apropat i el negoci que han fet. I els botiguers, doncs, imagino que tot hi ha contribuït perquè també estan satisfets, tot i que hem de fer valoracions més endavant, més globals. D'altra banda, l'Ajuntament va tramitar amb la Generalitat de Catalunya un permís perquè els comerços de Blanes poguessin obrir el passat dissabte fins a les 12 de la nit. És el que popularment es coneixen com a Shopping Nights. Per aquest motiu, els comerços van allargar el seu horari fins a les 10 de la nit. Alguns d'ells van fer ofertes especials i també van ambientar i decorar les seves botigues i aparadors amb elements tradicionals de Tots Sants. Paral·lelament, l'Ajuntament de Blanes ja porta treballant des de fa setmanes amb les associacions de botiguers per organitzar una campanya de Nadal conjunta com la que ja es va fer l'any passat, amb l'objectiu d'animar tant els blanencs com a la gent de fora perquè vinguin a Blanes a fer les seves compres en motiu de les festes.